d'una ciutat viva, plena d'activitats per tothom, d'esport i de cultura, com ha estat sempre Sant Feliu. Pero para conseguirlo, tenemos que esforzarnos un poco más y seguir cumpliendo los consejos de sanidad pública. Recorda que el distanciament social i una bona higiene de mans són la millor manera de lluitar contra el virus. Depèn de nosaltres no fer passos enrere. I no oblidis que cal portar mascareta sempre que no es pugui garantir una distància social de 2 metres. Fem-ho per la nostra salut i per la salut dels nostres veïns i veïnes. Ens hi juguem molt. Així que gaudim dels nostres comerços, dels nostres bars i restaurants i dels nostres parcs i carrers amb civisme i responsabilitat. Cuidem Sant Feliu. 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 Cuidem Sant Feliu.